L'administració a un clic. Notificacions electròniques. Què són les notificacions electròniques? La notificació electrònica és una comunicació de l'administració amb valor jurídic, com ara una resolució, informació d'un pagament, etc. Té totes les garanties legals i substitueix la notificació en paper. L'administració es comunicarà amb tu per internet i pots escollir rebre un SMS o correu electrònic amb l'avís de notificació. Tens 10 dies naturals per accedir a la notificació, és a dir, comptant també els caps de setmana i festius. En cas de notificacions de contractació pública, són 5 dies naturals. Es considerarà acceptada si has entrat a la notificació i llegit el contingut. Tingues en compte que encara que no accedeixis en aquests 10 dies, se't donarà per notificat i el procediment seguirà el seu curs. On trobo les notificacions? La manera més àgil és des de l'enllaç que hi ha en l'avís que reps per correu electrònic o l'SMS. També podràs accedir a la seu electrònica des de la pàgina web del teu ajuntament o Consell Comarcal. Com puc accedir a la notificació? Tens 3 opcions. Amb contrasenya d'un sol ús, l'enviarem al teu telèfon mòbil o correu electrònic. Amb IDCAT mòbil, amb el certificat digital. L'administració a un clic.